dius, ui, ja ha passat aquest... Sí. Ara parlem d'un llibre molt interessant que parla de ball, però no un ball qualsevol, ja que la setmana passada es va celebrar el Dia de la Dansa, sinó ball malgrat els obstacles. Al principi del programa us dèiem que avui us parlaríem d'un llibre, un nou llibre de la Eva Serra-Vila, que ella ens ve a visitar després d'ella 4 anys que ens va vindre a presentar la història del ball a Catalunya. Un llibre fantàstic que feia un recorregut per situar-nos com havia arribat el ball a casa nostra i sobretot com s'havia desenvolupat en els últims anys. I ara ens sorprèn amb un conte que es titula Ballar malgrat els obstacles. Eva, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, agrair-te que avui estiguis amb nosaltres, perquè has vingut expressament. Expressament des de Figueres, perquè allà és festa major, són festes de Figueres, i avui tenim pont a la meva feina i he pogut aprofitar per venir cap aquí. Sí, perquè teníem moltes ganes de conèixer una mica aquest nou llibre, que s'ha convertit com una mena de conte, però que està molt bé perquè el pot llegir qualsevol persona en qualsevol edat, i farem, i sobretot interioritzarem, que les persones no amb discapacitat, sinó amb diversitat funcional, a veure si ens acostumem a dir-ho així, poden fer moltes coses. Exacte, sí, perquè a vegades quan dius la paraula discapacitat sembla que no tinguin capacitat per fer alguna cosa i realment quan els coneixes veus que si s'ho proposen són capaços de fer qualsevol cosa. Com neix aquest llibre, Eva? Perquè tu formes part del món del ball des de fa molts anys, fins i tot ara ja com a jutge, que ara ens ho explicaràs amb la Federació Catalana. I com neix la necessitat de fer aquest conte? Mira, és una història una miqueta llarga, però en resum, jo no només soc tècnic de ball esportiu i jutge, no només pertanyo al comitè tècnic que ens encarreguem de la formació dels nostres tècnics, sinó que també soc mestra de primària i soc psicopedagoga. Tinc la meva escola de ball a Figueres. Llavors, a la meva escola de ball jo em sentia una mica que no tenia prou eines per si m'arribava una persona amb una necessitat, que podia ser que no s'hi veia prou bé o no escoltava prou bé la música o tenia la seva mobilitat limitada, no sabia ben bé com enfocar les meves classes perquè no ho havia fet mai. Una cosa és el que t'ensenyen a la carrera de psicopedagogia, de com has de tractar un nen a l'aula, i una altra cosa és a l'hora de fer un esport. Llavors jo tenia una mancança en aquest sentit. A la Federació Catalana vam intentar crear una sèrie de cursos fent venir gent experta d'altres llocs fora de Catalunya perquè ens expliquessin com estaven funcionant ells a altres països i altres escoles. Llavors, bé, això es va engegar, va tenir molt èxit, molts tècnics es van interessar pel tema i de fet ara s'han creat ja competicions Down, competicions en cadira de rodes, i no només això, sinó que aquestes persones cegues, sordes, amb cadira de rodes, amb el síndrome de Down, estan participant en competicions ordinàries. No només tenen les seves pròpies competicions, sinó que ja s'estan integrant dintre de les nostres pròpies competicions. Llavors, per altra banda, jo soc mestra de primària. Llavors, a l'assignatura de valors, aprofitant que jo sabia moltes coses sobre aquest esport i no tant sobre altres esports, a vegades em centrava en el ball esportiu i els ensenyava als meus alumnes vídeos de la Rosana, que és una noia que és sorda però balla a alt nivell en competicions ordinàries, els ensenyava competicions de ball en cadira de rodes, les primeres competicions Down que es van fer aquí a Catalunya, i vaig començar a escriure uns contes i els hi vaig explicar als meus alumnes, els hi vaig deixar llegir, els vam estar comentant, i així neix una mica aquest conte. Després d'haver treballat molt amb els meus alumnes de primària, vaig decidir que per què no? Si els meus alumnes descobreixen coses noves i aprenen una sèrie de valors, per què no puc compartir-ho amb la resta de nens i nenes? I què tal? Quina ha estat la resposta? Perquè, clar, ens sorprèn als adults. Quina és la mirada dels nens quan veuen una persona que pot ballar amb cadira de rodes, per exemple? Al principi,
al·lucinen, no? Per dir-ho d'alguna manera, es queden bocabadats i comencen a fer moltes preguntes de com poden fer-ho, no? I com pot ser que aquesta persona sigui capaç de ballar música si no hi sent gens? O com pot ser que aquesta persona pugui moure's amb la música, pugui ballar si les seves cames no es mouen? Llavors els hi expliques que no només ballar és moure's amb les cames, sinó que pots ballar amb tot el cos i sentir, notar la música. Per exemple, com ho fas amb una persona que no pot escoltar? Una persona que no pot escoltar la música, doncs bé, d'entrada no tothom té que no sent gens, sí? Hi ha persones que tenen restes d'oïda. Llavors intentes aprofitar aquestes restes d'oïda que tenen perquè puguin arribar a notar els ritmes de la música, perquè hi ha ritmes més marcats que d'altres. Llavors, a l'hora d'ensenyar-los sí que és important, no? Ja parlo com a professora, que t'adrecis a ells, que els miris a la cara perquè llegeixen els llavis i a més els hi projectes la veu cap a ells. Llavors, parlant amb la Rosana un dia, ella sí que no sent res, ella m'explicava que ella balla amb el silenci. El que fa ella és seguir els moviments de la seva parella, o sigui, quan s'agafen junts, ell la guia amb el seu cos, però quan estan separats, ella mira cada moviment d'ell per saber quan ella s'ha de moure també. La setmana passada, tal dia com avui, fa 7 dies, va ser Sant Jordi, que vas viure d'una manera molt especial. Sí, la veritat és que sí, va ser una presentació del meu llibre molt diferent, perquè, clar, jo soc mestra, primer de tot, no? Llavors, aquell dia anàvem a fer una sortida a la Rambla de Figueres per veure les paradetes i allà, amb una ràdio, a Ràdio Vilafant, em van fer una entrevista davant de tots els nens i nenes de la meva escola. Quina va ser la resposta? Perquè, clar, quan et veuen Eva senyoreta i de sobte Eva protagonista del dia de Sant Jordi perquè tens llibre... Clar, ells me diuen, ara ets famosa. Dic, no, famosa no, el que passa és que sí que és veritat que a la gent li agrada molt aquest tema perquè és un tema que no s'ha parlat encara i és interessant que dintre del que puguem anem difonent tot això. És sorprenent, no?, que a ple segle XXI encara ningú s'hagués plantejat aquest tipus de coses. Sí, realment sí. Potser no hi penses. També és veritat que em vaig trobar amb bastants dificultats amb diferents editorials a l'hora de voler publicar aquest llibre. D'entrada perquè em diuen que, és cert, el català és una llengua que ja els limita als seus clients, perquè si està fet en castellà o en anglès tenen un ventall més ampli de lectors. Llavors el català ja limita molt les seves vendes, el ball esportiu, que el ball encara és un esport minoritari també per ells, limita molt, i a més em deien, no, amb aquesta diversitat funcional encara el llibre és més limitat, però Omnia Books va entendre que aquest llibre no és només de ball o de diversitat funcional, sinó que realment estem treballant tota una sèrie de valors en l'esport, estem treballant el companyerisme, estem treballant les ganes de superació d'aquests nens, estem treballant molts valors que es poden treballar encara que no hagis ballat mai ni coneguis aquest món. Eva, i el que sí que està molt clar és que tots som diferents i hem de mirar, hem de canviar aquesta mirada. Sí, evidentment, tots som diferents, però mira, precisament ho parlàvem amb Julio Salinas, no? Que és el prologuista. Sí, el Julio Salinas és el que m'ha fet el pròleg del meu llibre, que per cert li estic superagraïda i li dono les gràcies des d'aquí. Doncs ell me deia, no només estem limitant l'accés a diferents esports de persones amb diferents dificultats, sinó que també moltes vegades tenim marginats una sèrie de col·lectius en els esports, com poden ser les dones, perquè és veritat que no mires igual un partit de futbol d'homes que un partit de futbol de dones, encara que tots estiguin a la màxima categoria. I també a la gent gran, perquè a mesura que es van fent grans es van retirant i surten d'aquest alt nivell. En canvi, en el ball esportiu, el que sí tenim de bo és que hi ha gent de totes les edats, des de ben petits fins a molt grans, gent ja jubilada, i tenim, com ja veieu, tant homes com dones practicant aquest esport. Ara hi ha una pel·lícula que aquesta ja és la seva quarta setmana que està en cartellera, es tracta de Campeones, d'un noi que el castiguen com a ser entrenador d'un equip de bàsquet i coneix aquesta diversitat funcional en molts àmbits, i a més els protagonistes, uns són actors i altres és la primera vegada que es fiquen davant d'una càmera, i el resultat ha estat
espectacular. No l'he vist encara, la veritat, perquè tinc un nen de 6 anys que aquest ja pot anar al cinema, però en tinc un de 2 anys que encara és complicat anar al cinema. Llavors hauré d'esperar que surti en DVD. Però el que sí que està clar és que hem de canviar aquesta mirada tots i ho hem de fer de manera col·lectiva. I amb petits gestos com aquest, no? De fer un llibre on parles la realitat de 5 persones totalment diferents, però que estan totes amb aquest nexe comú, que tenen aquesta diversitat, i això és molt maco, que arribin també als més petits. Sí, exacte. I realment doncs, hem començat a fer unes competicions Down, per exemple, no? Que ahir vas estar... A veure, explica'ns què vas fer ahir, Eva. Sí, doncs mira, ahir vaig estar jutjant al Masnou, a l'Escola de Ball Pas Bàsic, que era una competició feta per la Federació Catalana de Ball Esportiu, i doncs sí que és veritat que hi ha la competició de diversitat, sí? Però després doncs, hi ha alguns nens i nenes que ja estan competint entremig de tothom, que ja no els tenim en una competició a banda, sinó que la seva entrenadora, que per mi és un 10 com a entrenadora, que és la Isabel Pérez, ella és tècnic però també és mestra d'educació especial, llavors els està ensenyant molt i molt bé perquè puguin arribar a participar en tot el que ells vulguin, no només en les seves competicions, sinó que hi ha una nena que la tinc ara en ment i que cada dia que la veig es supera a si mateixa. És espectacular de veure el que poden arribar a aprendre si els tècnics, els professors, no els posem aquestes limitacions i aquestes barreres, sinó que creiem en ells. Jo penso que el més important és que els entrenadors i les famílies i la societat en general creguin en ells i que pensem que poden fer tot el que es proposin, que d'això una mica tracta el llibre. O sigui que al final els límits... Els posem nosaltres, els límits jo penso que els posem nosaltres. Jo tinc un alumne de primària que ell des que va néixer li falta un braç i llavors jo aquest nen al principi li deia vols que t'ajudi, vols que te faci punxar el llapis, vols que t'esborri alguna cosa? I a mesura que l'he anat coneguent m'he adonat que no, que ell pot fer-ho tot i ell vol fer-ho tot i ell no s'adona de la mancança que ell té, només la veiem nosaltres. Jo ara ja ni la veig, però al principi només la veiem nosaltres. Ell feia vida normal com qualsevol altre. Llavors aquest nen ha anat creixent amb la mentalitat aquesta que hauríem de tenir tots, de que no tenim per què posar-los límits. Eva, i ara el llibre, quina és la vida que tindrà? A veure, perquè una vegada que ha passat Sant Jordi, tu continues fent presentacions, continues donant-lo a conèixer... Sí, clar, el llibre és molt nou. De fet, amb l'editorial ens vam conèixer un xic tard i vam anar a correcuita perquè li va agradar tant a l'editorial que el volien tenir ja per Sant Jordi i hem començat a fer les entrevistes just això, per Sant Jordi i, per tant, seguirem fent promoció del llibre perquè realment aquest no és un llibre que es vengui per Sant Jordi, sinó que és un llibre que es pot arribar a vendre al llarg de tot l'any perquè és molt interessant. Jo, per exemple, el meu fill té 6 anys i només comença a llegir encara, per ell és molt feixuc, però si li expliques, ells poden aprendre moltes coses encara que siguin petits. El llibre està marcat a partir de 8 anys perquè té un text important i, per tant, quan comencen a ser autònoms és a partir d'aquesta edat. Eva, el que sí que està molt clar és que hem d'ampliar una mica les nostres mirades, intentar nosaltres mateixos trencar barreres i una vegada que ho hem fet podem sortir-nos de diferents situacions. Aquí tu parles de persones que tenen problemes per ballar, en cadira de rodes, ceguera, sordera i també síndrome de Down i que han trencat barreres i podem veure grans espectacles que ho fan aquest tipus de persones i ens deixen bocabadats. Realment, ara, avui en dia, gràcies a les xarxes socials, hi ha molts vídeos que corren que es pot comprovar que realment és així, que hi ha molt bons ballarins amb cadira de rodes, hi ha molt bons ballarins amb síndrome de Down i bé, bons ballarins que són sords, que no senten la música, però això, no? Se poden sortir... No, però se'n poden sortir i fins i tot... I molt bé, i poden tenir molts èxits, igual que tots. L'important és l'esforç que un li dedica a fer aquella activitat. I suposo també un repte, perquè una persona pot estar en cadira de rodes de naixement o perquè ha tingut un accident o una malaltia, se'ls esfonsa el món i tenen una sortida. I veure que altres persones, o un esport, una persona que hagi fet esquí i que es vegi de sobte que no pot practicar-lo de la manera que ho feia,
ha de canviar aquesta mirada i dir, ara puc fer altres coses. Exacte, de fet, pensa que el ball en cadira de rodes va néixer una mica de la manera que tu dius. Va ser una senyora holandesa, ella era ballarina, i arrel d'un accident es va quedar amb una cadira de rodes i ella volia seguir ballant perquè era la seva vida. Llavors, juntament amb una amiga seva que era fisioterapeuta, van intentar buscar la manera de seguir ballant en cadira de rodes i una mica així neix el ball en cadira de rodes. Doncs mira, sense... Ho has endevinat. Eva Serra, moltíssimes gràcies per estar avui al Cafeïna. Continuareu la visita avui a Lleida? Sí, farem un vol ara al migdia tarda i a les 8 del vespre tinc classes allà a Figueres, per tant, hi estarem una estoneta més. Moltes gràcies. Agafeu l'eix i de seguida esteu a casa. Gràcies de veritat per haver vingut. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I sobretot, que sigui tot un èxit, que ja sabem que ho serà perquè per les escoles, no solament de ball, sinó a les escoles ordinàries, és molt interessant treballar la diversitat, perquè mai saps com és el nen-nena que tens al costat i fins i tot per als professionals. Per tindre aquesta mirada tan especial. El llibre, es pot treballar a classe de català, es pot treballar a classe d'educació física, es pot treballar a valors, el podem treballar a moltes assignatures diferents, a banda de, com has dit tu, a les escoles de ball també. Gràcies, que sigui tot un èxit. Gràcies a tu.